Bé, avui al programa parlem de psicologia vinculada en l'esport i en concret ho vincularem amb el rendiment i també amb l'èxit de l'última temporada del Girona i per fer-ho ho parlem des del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya i ens ve el psicòleg sanitari i esportiu en David Baixeras. Molt bon dia, David. Bon dia. Com estàs? Molt bé. Gràcies per venir avui al Teatre. Gràcies a vosaltres. Bé, explica'ns una mica com s'aplica la vessant psicològica, no la psicologia, en l'esport i també si hi ha alguna diferència en l'esport en general amb el que és el futbol en concret. És molt important aplicar la psicologia a tot el tema esportiu, igual com s'aplica en altres àmbits, a nivell educatiu, a nivell social, l'esport és superimportant i l'hem de tenir molt en compte. Aquí fem dues diferències, entre esport potser més a nivell base o més formatiu, que també hi ha tota una sèrie de treball, i llavors ja saltaríem a l'alt rendiment. L'alt rendiment és molt important que nosaltres controlem els objectius que tenen els esportistes, i si parlem de futbol, doncs els futbolistes, els objectius que es proposa l'equip tècnic amb l'equip aquella temporada. Llavors això és molt important, que la psicologia és aquí on entra, perquè tots veiem superimportant, per exemple, la preparació física d'un esportista. Doncs igual que veiem d'important la preparació física, quan tu preguntes a qualsevol persona vinculada al món de l'esport et diuen que l'aspecte mental és superimportant. Doncs l'encarregat de treballar l'aspecte mental en l'esport, en aquest cas, és el psicòleg esportiu. I diguéssim perquè també dins de tota aquesta importància que cal tenir en compte perquè els clubs han de ser conscients també de que necessiten comptar amb un bon psicòleg i tota aquesta vessant psicològica. Sí, cada vegada més els clubs esportius se'n van adonant que no poden rebutjar aquesta figura. Igual com no rebutgen un preparador físic o un fisio, doncs la psicologia és superimportant i al principi sí que els clubs el que feien era una derivació externa, de dir, doncs mira, vés amb aquest professional que t'ajudarà a treballar això, per tant ja n'eren conscients, però no formaven part de l'estaf tècnic. I ara, mica en mica, anem veient petits exemples on el psicòleg comença a formar part d'aquest estaf tècnic dels equips. Quin és el paper del psicòleg en aquest cas? Dependrà una mica en funció del treball o que ens encarreguin o que ens marquin una mica les prioritats des de la direcció esportiva o des de l'estaf tècnic. Si parlem, per exemple, d'un equip de futbol, doncs el primer treball que ha de fer un psicòleg, si ja comences des d'un bon inici amb l'equip i amb tot, és la pretemporada. La pretemporada és molt important, igual com ens posem a preparar tot el tema esportiu en la pretemporada, tot el tema físic, també hem de treballar tot el tema psicològic, des de quins objectius em plantejo, no només per la temporada, sinó per la pretemporada, siguin objectius a nivell físic o a nivell mental, que no em superi la pressió davant d'un partit important. Ara el Girona l'any que ve jugarà Champions. Això és una càrrega molt forta a nivell psicològic, és una abrumació d'emocions que pot jugar a males passades al rendiment dels esportistes. Perquè parlant d'això en concret, de totes aquestes males jugades que et pot afectar, no? Aquests, siguin menjades d'olles, parlant-ho així, o qualsevol cosa, tot això afecta en el rendiment d'alguna forma. Llavors, com es treballa, no? Fins a quin punt el psicòleg pot intervenir-hi? Sobretot la feina del psicòleg aquí és un treball abans, o sigui, jo quan he treballat i treballo a dia d'avui amb futbolistes, el que fem sobretot és, primer, control d'expectatives i d'objectius. El que no pot ser és que jo el primer dia d'un partit de Champions ja em proposi que haig d'intentar ser el que hagi fet més gols en aquell partit o intentar fer virgueries que no he fet en altres partits més assolibles o que hem fet altres temporades. Llavors, que l'esportista sigui realista, que sobretot intenti també gaudir del que està fent, perquè és aquí quan acaben sortint els bons resultats. El psicòleg, sobretot, el que intentem ensenyar des d'un bon principi a l'esportista, i el que jo intento fer des de la consulta també moltes vegades, és que l'objectiu, l'esportista, el futbolista, no se senti tant en el resultat, sinó també en el rendiment, tot allò que depèn exclusivament de mi. Valors, esforç, treball, companyerisme, tot això acaba portant el resultat i per tant ja acabarem aconseguint segurament el resultat. Però si ens centrem només en fer gols o en guanyar, aquí ja són coses que no depenen exclusivament de nosaltres, sigui un àrbit, sigui l'equip rival, sigui el públic, moltes coses que entren en joc i no depenen de nosaltres i això ja és més perillós. Com es determinen també les hores que es dediquen a cada jugador i a totes les consultes que es fan en un club?
És depèn de cada cas, o sigui, si a vegades pot ser per demanda del jugador, que et demani doncs, poder treballar certes coses, o a demanda de l'entrenador o algú de l'estaf tècnic, o de la pròpia direcció esportiva. Llavors, en funció del cas, pots fer un treball més individual i també el psicòleg també fa un treball grupal en l'equip. Jo, quan vaig estar, per exemple, treballant amb les categories del futbol base del Girona, fèiem un treball d'equip. Jo estava cada dia en el camp amb l'entrenador, amb el preparador físic, amb el fisio i amb el segon entrenador, i jo era una persona més de l'estaf. Llavors, veia quines relacions s'establien entre els jugadors, i això podia ajudar a entendre més o menys quina dinàmica es podia desenvolupar en el partit d'aquell cap de setmana i, per tant, saber com afectaria això el rendiment. Clar, perquè aquí moltes vegades també hem comentat la importància de l'equip, no? De fet, ho hem comentat molt, que el Girona, una de les coses bones que han pogut demostrar durant tota aquesta temporada és el bon companyerisme que es podia percebre des de les grades, des de fora, no? Llavors, això és un tret molt important que valoreu els psicòlegs en la vessant esportiva, perquè al final és un treball en equip, no? És molt important aquest companyerisme. Els valors són superimportants en l'esport, en qualsevol esport, però si parlem del futbol, el companyerisme al final és un joc d'equip. No és el mateix, doncs, les dinàmiques, els objectius que tu et pots plantejar en un esport més individual, com per exemple una natació, que el que et pots plantejar en el futbol. Llavors, el companyerisme és superimportant i això ajuda a que les dinàmiques, els objectius, tot flueixi molt més ràpid i, per tant, el resultat i el rendiment acabin arribant. També m'agradaria preguntar-te, no, com que treballen en equip i al final passen moltes hores junts, si jugadors, per exemple, no estan d'acord amb dinàmiques de certs altres jugadors, això també com ho treballeu, no? Perquè hi hagi bona cohesió en el grup i que es deixin a banda coses que potser no t'agraden dels altres, no? La cohesió és superimportant també en un esport d'equip. Llavors, sobretot això, el més important hi ha el treball que diríem pròpiament dit amb l'esportista, amb el futbolista, i llavors fem el treball pròpiament dit amb l'estaf tècnic. Jo me reunia amb l'entrenador, el segon, el fisio i tal, i els explicava coses que jo havia percebut durant els entrenaments o que jo havia pogut avaluar. He detectat aquesta mala dinàmica entre aquests dos jugadors, llavors ells potser donaven la seva opinió, doncs mira, això va passar perquè en aquest el vaig posar més minuts, aquest no. Llavors és super important la comunicació dintre de l'estaf tècnic. Llavors això és clau perquè el rendiment augmenti i millori dia a dia. Clar, i tant. Ens pots explicar una mica la teva experiència com a psicòleg en el club d'aquí a Girona? Mira, jo vaig començar, tot va començar perquè estudiava psicologia aquí a Girona, i tot va començar perquè jo em volia dedicar a la psicologia esportiva, el futbol és una passió que sempre m'ha agradat, i vaig acabar contactant en el seu moment amb el Sergi Raset, que era director esportiu del Girona, i em va donar l'oportunitat de poder començar les pràctiques de psicologia. Llavors vaig començar aquí amb les pràctiques i quan ja es van acabar aquestes pràctiques, que van anar molt bé, vaig aprendre moltíssim, vaig entrar amb el juvenil B del Girona en aquella temporada que estàvem a Nacional, d'entrenador tenia en Delfí Geli, que és el president actual del Girona, i allà jo crec que va ser una molt bona dinàmica i una molt bona experiència. A partir d'allà, el club, doncs jo vaig parlar amb el club i els hi va agradar una mica la feina que havíem estat fent, i bueno, doncs vaig fer aquesta continuació, vinculat també el següent any en l'equip que portava en Delfí, i a partir d'aquí vam fer tota una sèrie de treball. Quan va haver-hi també el canvi a la direcció esportiva, que en el seu moment va haver-hi l'Oriol Alsina, també de direcció esportiva, en aquell moment sí que vaig fer alguna petita col·laboració amb el primer equip, on el qual allà ens jugàvem baixar a segona B, que va ser una temporada molt complicada. I allà em van demanar a veure si podia fer alguna cosa que pogués esperonar o motivar, per dir-ho així, els jugadors. I en aquell moment jo vaig preparar, amb ajuda d'altres companys, algun petit vídeo de motivació i tal, que a mi em consta que es va passar en el partit que ens jugàvem aquell descens a fora de casa, i, per exemple, això va ser un dels encàrrecs que em va venir de la direcció esportiva del primer equip. La resta de treball el feia cada dia amb el futbol base, sobretot amb juvenils, i llavors sí que al pas del temps els camins meus i dels Girona es van acabar desvinculant, però a dia d'avui estic a la unitat de medicina esportiva de la Clínica Bofill, que som el partner mèdic del Girona, i llavors allà qualsevol jugador de qualsevol nivell, des de primer equip fins a qualsevol categoria del futbol base, si hi ha algun tema més a nivell psicològic que es consideri que s'ha de treballar, doncs passa en aquest cas per al meu despatx. En tota la teva trajectòria, David, has pogut tractar amb persones molt més joves i d'altres que ja porten molta experiència darrere en el món del futbol. Quines diferències hi ha, sobretot amb els joves que comencen i veuen que potser estan en un moment de creixement i els hi pot venir tot a sobre, no? I que això moltes vegades t'enganya, no? A vegades l'èxit. Llavors, això tu com ho valores? És molt important el control d'expectatives.
al final els esportistes, si parlem sobretot dels més joves, és molt important, perquè com que aquí hi ha una manca d'experiència, que potser un jugador més veterà doncs ja la té, és molt important que fem aquest control d'expectatives. Per què? Perquè si a mi un dia em ve, jo estic al juvenil del Girona i em diu el primer equip, demà vine a entrenar amb mi, aquí hi ha un augment d'expectatives brutal. Primer, per la il·lusió que et fa, que està totalment clar. Les xarxes socials aquí juguen molt, perquè quan tu veus que vas pujant, doncs què t'imagines? El típic futbolista d'èxit, xarxes socials, molt èxit social, econòmic. Llavors, un control d'expectatives, que tu avui entrenis amb el primer equip no significa que acabis a dalt de tot. Has de gaudir del moment, t'ho has de passar bé, és una experiència que no sé si tornaràs a viure, però és molt important que fem un control d'expectatives, perquè si llavors no assolim de dir, ostres, m'he pensat que arribaria aquí dalt i no he arribat, llavors aquí pot venir desmotivació, depressió, fins i tot per lo que sigui, perquè aquell jugador s'ha lesionat i no ha pogut continuar la seva carrera esportiva o perquè el seu rendiment ha disminuït per certes coses del seu dia a dia. Llavors és molt, molt important que hi hagi aquest control d'expectatives i aquí el psicòleg té un paper molt important. La veritat és que sí. I ara, per la temporada següent, tu quina previsió de feina tens? Ens pots avançar alguna coseta? A veure, cada dia hi ha més feina a la consulta. Jo penso que a dia d'avui, per dir-t'ho així, quan jo vaig donant hores als esportistes, que treballo amb futbolistes però en qualsevol àmbit de l'esport, i venen a la consulta, jo penso que a dia d'avui estem a 26 de juny, 26, sí. I no tinc cita fins al setembre per poder donar. Llavors, sí que hi ha una part a nivell sanitari, com tu deies al principi, que jo també porto la vessant sanitària, però hi ha tota una part que et diria que és el 60-70% dels meus pacients que són esportistes. Tinc esportistes que són més locals i esportistes que també estan a fora. I llavors, en funció de cada esportista i depèn de les seves expectatives o objectius, doncs llavors aquí compliríem una cosa o una altra. Feina n'hi ha moltíssima, moltíssima, perquè cada vegada més els esportistes s'estan donant compte que, igual com treballo amb un preparador físic, un nutricionista, necessito el psicòleg no perquè tingui cap problema, sinó perquè vull millorar el meu rendiment. Doncs bé, David, moltíssimes gràcies per haver-nos explicat tota la psicologia en el món de l'esport i sobretot per transmetre aquesta importància que té valorar-la i també com els ajuda a ells i a elles. Llavors, moltíssimes gràcies i que vagi molt bé i ja anirem comentant com va la pròxima temporada del Girona. Moltes gràcies a vosaltres per haver-me donat aquest espai per poder donar veu a la psicologia esportiva. I tant, moltes gràcies, ens veiem. Gràcies a vosaltres. Bé, deixem una petita pausa publicitària i en tornar parlarem de la literatura i en concret parlarem del llibre La nena del cafè en horar, escrita per la Carmina Roura.